nosaltres a tancar l'acte. Realment es fa difícil, com deia l'Anna fa un moment, dir quatre paraules sobre el que hem de dir en aquests moments, després de les ponències del Marc, d'en Carlos, de les intervencions del Jordi, del Ferran, del Paco. La veritat, Ferran, jo personalment em sento molt, però que em vull identificar amb el que has dit tu abans. Aquí hi ha gent que va pel 2.0, n'hi ha alguns que anem per l'1.0 i rescats. Però bé, fem el que podem, fem el que podem. I Paco, la veritat, després de veure el que hem vist en aquest moment, que diguis que estàs tot just per sobre de l'analfabetisme informàtic, no sé, diu molt poc de la resta, la veritat, diu molt poc de la resta. Però bé, és el que hi ha. Però posem-nos una mica més seriosos. Nosaltres ens hem fet una mica, els tres una mica de repartiment, i a mi em tocaria fer la part prèvia d'introducció d'on estàvem. Com deia abans el Marc en la seva intervenció, ens plantejàvem si realment estem en una època de canvi o en un canvi d'època. Creiem que en aquests moments estem vivint en una societat que està experimentant canvis a tots nivells, canvis de caràcter polític, de model econòmic, d'accés a la informació i també, i no n'és una excepció, de canvi d'organització del model de treball. Canvis segurament més profuns del que realment en podem ser conscients tots plegats. Ahir, quan estàvem preparant la intervenció, buscant una mica algun exemple que ens il·lustrés de la importància de les TIC en l'actualitat, en relació a la comunicació, a la informació, a la difusió de les idees, vaig trobar alguns exemples que m'agradaria compartir amb vosaltres. En aquests moments, el 20% de les cerques que es realitzen a Google es realitzen des d'un dispositiu de telefonia mòbil. Diuen també que d'aquí a 3 anys, al voltant del 90% de la informació que hi va penjar de la xarxa serà en vídeo. De fet, en aquests moments ja estan calculant que ja és un 25% del que tenim a les xarxes en format vídeo. I que estigui posat a la xarxa aquesta quantitat d'informació en vídeo vol dir que algú altre, segurament des dels particulars, haurem de penjar i aquesta informació l'haurem de portar a nosaltres. La nostra comunitat també en pot ser un exemple. Un altre exemple és la importància del YouTube. El YouTube en aquest moment, diuen que si fos un canal de televisió, seria el quart canal de l'Estat en quant a audiència. Estem en un canvi de la informació, en un canvi de la comunicació. I ara cal que parlem de les xarxes socials, del Facebook, del Twenty, del Twitter i de totes aquestes coses que hi ha, que alguns ens superen. Si fem una mica de... una mirada endarrere... de com a... estem aquí una mica... amb la música... Sí, sí, això... malgrat la música intentem no cantar. Però si fem una mirada darrere per veure on estàvem fa uns anys, fa un pet d'anys en els serveis territorials, fa 2 anys, tot just abans de la posada en funcionament de la comunitat de pràctica, fins i tot abans que penséssim que impulsaríem aquesta comunitat, ens trobàvem en una situació, com tots recordareu, en què teníem tota una munió de carpetes i subcarpetes amb informació mal organitzada dintre dels serveis territorials, informació continguda en documents com per arribar i havien de passar per 5 o 6 carpetes a la vegada i a vegades per arribar amb una informació que la trobàvem completament obsoleta. No sé, per exemple, em venia, i mentre us estava preparant, recordàvem un cas de quan estàvem eliminant i fent neteja de les carpetes que dèiem amb l'Anna, d'un certificat que li van fer amb una companya amb motiu del naixement del seu fill. I vas pensant, sé que no hi ha a la universitat avui en dia, i encara el tenim penjat encara dintre de les carpetes, no? I feia falta netejar-ho. En resum, teníem una informació dispersa, desorganitzada, desfassada i sovint desconeguda. Aquesta necessitat de netejar les carpetes se'ns va plantejar tot just, ja que l'estic veient a la Dolors, quan amb el retorn de la senyora Dolors Murillo com a directora dels serveis territorials. De fet, l'Anna n'és conscient, el Salvador també, d'alguna tarda d'aquelles que la Dolors et deia, vine cap al meu despatx, mira l'escriptori, com pot ser que tinguem encara aquí aplicacions que jo no puc accedir, o que si puc accedir estan completament desfassades i no serveixen per res. I la Dolors ens va impulsar també a fer aquesta neteja de carpetes i ja la coneixeu, la Dolors, tots sabeu que és molt persuasiva quan vol. I per la cosa... Realment, aquests dos fets van ser els que es van impulsar a actuar. Per un costat, la necessitat de netejar les carpetes dels serveis territorials amb la finalitat de racionalitzar l'accés a la informació,
configurant una estructura més racional, més lògica, més entenedora i a la vegada el més funcional possible per una banda, i per una altra actualitzar i simplificar l'accés a les aplicacions en les que treballaven tots plegats. Això va ser el desencadenant, la gènesis de l'actual comunitat de pràctica dels serveis territorials i el projecte que des d'aquesta comunitat estem impulsant. De fet, si fem aquesta retrospectiva en la imaginació, tornem a veure com ens trobàvem fa 2 anys i coneixent el que coneixem, realment no ens podem imaginar com poder continuar 10 anys més treballant en el mateix sistema d'organització. Estem completament desfasats. Com deia abans, però, tota la societat està immersa en un canvi i l'organització del treball no és una excepció. El canvi en la societat ens obliga a l'administració a no quedar-nos despenjats i, conseqüentment, a redefinir les seves funcions i la forma en què aquestes s'han de dur a terme. Cal que plantejar-nos noves formes d'organització, de la comunicació i de gestió de la informació, tant de cara a l'exterior, tant de cara a la societat com interna dintre de l'administració mateixa. Les coses que fins ara ens havien servit ja no ho fan. Cal buscar nous mitjans i nous sistemes d'organització. Cal reinventar-nos. I el que és més important, ser conscients que aquesta necessitat de canvi serà permanent i va d'anar acompanyada d'una voluntat individual d'aprenentatge continuat. En els primers documents de la comunitat ja ens plantejaven com un dels objectius el de facilitar i millorar les competències i formació individual de tot el personal en la familiarització de l'ús de les noves tecnologies, de les noves eines de gestió informàtica. Aquesta necessitat d'aprenentatge continuat l'hauríem de viure com una oportunitat que se'ns planteja a tots plegats, a tots nosaltres, com una possibilitat d'acostar-nos a les TIC i també, com no, un repte personal per no deixar passar-la de llarg l'oportunitat que se'ns presenta a contribuir a definir el que hauria de ser el nostre futur entorn de treball. Un futur entorn de treball que el podem fer nostre i a més el podem fer-lo ajustat a les nostres necessitats i a més li podem posar el segell dels serveis territorials de justícia a Tarragona. I també, i per una vegada, fer un entorn de treball que sorgeixi de la base, que no ens vingui definit des de dalt. Des de baix, tota la comunitat, podem elaborar aquest entorn de treball i a més que serveixi d'exemple, de base de pilot, parlem abans del número 37 de Barcelona, que ens serveixi de pilot per el que pugui ser la seva implantació en la resta del Departament de Justícia. I per acabar, perquè em sembla que ja s'ho he passat també els 3 minuts, sobretot quan arribem, perquè estem convençuts que arribarem a tenir definit aquest nou entorn de treball, hi ha una cosa que hem de tenir present. Tindre aquest nou entorn de treball no serà el final de res, serà el principi d'una nova forma de treballar tots plegats. Una nova forma de treballar tots plegats que el tracte que tindrem en aquests moments s'ha la de mantenir, la de tenir permanentment actualitzada i sobretot mirar enrere i veure allà on no hem d'arribar. Arribar una altra vegada a quedar-nos desfassats. Anna? Bon dia. Jo després de totes les intervencions, la veritat, la meva serà curtíssima. Perquè és repetir, i com de la música, que jo tinc Pink Floyd. M'he complicat. Llavors, des del meu punt de vista, nosaltres el que em tocava teòricament a mi... era explicar... bueno, la situació de tancament en la que ens trobem o en la que treballem. Per a mi el fet pot ser a vegades, la dificultat de l'accés a la informació no tant, a vegades és que hi ha moltíssima informació. Nosaltres estem en un punt que com a servei de gestió econòmica i personal som un servei molt transversal. Això que ens permet comprovar dia a dia que hi ha dues coses, una cosa porta a l'altra, o sigui, hi ha aquest desconeixement o excés d'informació d'arriba, perquè nosaltres en la nostra tasca diària us puc dir que treballem en 3 webs i en una web, en 3 intranets i en una web. O sigui, diàriament accedim gairebé a 4. Això és moltíssim, no us explico la quantitat d'aplicatius. Això fa que realment la feina sigui una mica més lenta, però també que a vegades la informació la que tenim, no saben que la tenim o on la tenim. Després, com a servei de personal, moltes vegades hem constatat també que la gent, les organitzacions, les institucions, els contactes, els canals habituals que utilitzem,
ens hem acostumat a dir, Puri, me passes el telèfon al SOG? O, me dones les dades del SOM? O sigui, el servidor d'orientació jurídica o el servidor d'orientació mediadora? Vull dir, no tenim exactament un lloc localitzat que dius, ens permet accedir a tots aquests, els que jo utilitzo, no els que utilitza l'organització o la institució en general. Perquè està clar que el que estem parlant és que, com ha dit molt bé el Marc, la Generalitat és una administració moderna que ha fet la seva tasca a tots els nivells, però realment la societat va molt ràpida. La societat va sempre molt ràpida. I l'administració, per interès que tingui, no pot anar a la mateixa velocitat. Ja no oblidem la que no té interès, perquè que Correos, que exista la figura del cartero i que continuï treballant pels matins, jo és algo que no entendré mai, perquè aquí trobarà aquell cartero quan va a casa? A ningú. Això que vol dir que l'administració, amb interès o sense, sempre va més lenta que la societat. És inevitable. Davant d'aquesta situació, què ens passa a nosaltres? O què pensem nosaltres? Que el canvi moltes vegades, encara que vosaltres direu, con la que està cayendo, aquestos d'iniciatives, vamos, ens retallen, cada cop menys drets, menys sous, menys possibilitats. Pues jo penso que com els pintors o com els artistes, com Rembrandt, que cada cop que tenia una experiència traumàtica personal pintava millor, pues nosaltres igual. El que hem de fer és intentar millorar amb el que treballem, l'entorn que tenim. I ja per finalitzar, Jordi, jo quan sempre explicaves que era una singularitat de la nostra comunitat, que els tres caps de servei estàvem units i que anàvem amb aquest projecte a la una, clar, quan ha intervengut el Marc Garriga ha dit, ja està, no és que som listos, som molt tontos, ha dit, diuen això, la informació se democratitza, només està la jerarquia de dalt i els de baix, els dels mig desapareixen. I realment sí que jo estic molt contenta de que malgrat els diferents motius hi hagi tanta gent aquí, diferents motius, que nosaltres estem aquí amb les nostres diferències, i que si no arribem a l'objectiu final, jo crec que el camí ja ha merescut la pena. I ja no sé, Salva, que podràs ja, tu. Sabeu allò de que uns tenen la fama i els altres cara de la llana? Doncs teníem un guió, teníem un temps. I ens l'hem salvat, ens l'hem saltat. Jo sí que, i sense que senti precedent, m'ajustaré estrictament al temps que tinc. No ha funcionat la presentació, però en la darrera part d'aquesta cloenda, cap a on anem, endavant, sempre endavant, la música que ara esteu sentint, Soy Jolosa, és una cançó tradicional, la cançó tradicional més famosa de Sud-àfrica. És la cançó que cantaven els miners de Rhodèsia, l'actual Zimbabwe, quan anaven a la mina. I simplement la traducció de Soy Jolosa és endavant, sempre endavant. El tren de Sud-àfrica va endavant, sempre endavant. I aquesta és la paraula clau de cap a on anem, cap endavant. Després de tot el que s'ha dit, està molt clar que no podem pas desaprofitar tot el que hem compartit i tot el que hem assolit en aquests 20 mesos de comunitat de pràctica. No repetiré cap de les idees que ja s'han apuntat, només la cinquena que s'apunta en la diapositiva, que penso que és la clau de volta de tot plegat. I són aquelles idees que quan portes 20 mesos donant-hi voltes i algú, com el director de l'àrea TIC del Departament de Justícia, el Manel Penya, el dia que vam anar a presentar el projecte a la Secretaria General, quan portàvem mitja hora de presentació, li havíem passat ja la narrativa digital, estàvem en un moment tens perquè vèiem que no acabava de quallar la venda, la presentació del projecte, i el Manel es despenja dient, no, si el que esteu dient vosaltres és molt senzill,
esteu plantejant un portal d'informació, de comunicació i de creació dissenyat i fet a mida de l'usuari, no de l'administració, no de l'organització. Això que hem hagut de sentir reiterades vegades quan explicàvem la nostra idea de dir, però si ja tenim la pàgina web, però si ja teniu la intranet, però si el que esteu plantejant, però si ja ho teniu, no, què busqueu, què necessiteu? El Manel, la idea que va llançar, penso que resumeix d'una manera molt clara el que busquem i el que volem. Un portal de treball on les eines d'informació, de comunicació i de creació estiguin dissenyades a mida de les necessitats i dels interessos de l'usuari. En aquest punt estem pendents d'una reunió de treball amb la Direcció General de Modernització de l'Administració de Justícia, amb l'àrea, amb el director de l'àrea TIC, amb la cap de gabinet, i d'aquesta reunió que teníem previst fer-la abans de la jornada no ha estat possible, serà ja passat festes, però d'aquesta reunió de treball se n'ha de desprendre la feina a fer des de la comunitat aquest any 2014. Gràcies per la vostra atenció i dispenseu el temps que ens hem allargat del que estava previst en el programa. Gràcies.